Com ja deveu saber, Radio Televisió Cardedeu ha fet aquest any 35 anys. Doncs una vegada més, el Batalletes ho celebrem revisualitzant els aniversaris de la tele i un de molt especial, el dels 10 anys. Us hem preparat un recull de moments d'aquell programa especial que es va fer al Casal del Jubilat, en què els companys de Radio Televisió Cardedeu van recollir les felicitacions de grups com la cubana Pepe Rubianes. Una d'aquestes persones ha estat el senyor Pasqual Maragall, l'alcalde de Barcelona. Fa pocs dies aquest senyor va venir a la Fira de l'Ascensió de Granollers. Ens va explicar que ell no podia ser-hi avui aquí, li era totalment impossible, perquè en aquests moments deu estar volant, està d'una ciutat cap a una altra, però sí que va fer-nos una felicitació que la veurem si els senyors que se n'ocupen ens la passen ben aviat. Com veu un polític de l'alcalde de Barcelona quan a televisió local faci 10 anys? Home, jo crec que és una cosa heroica i meritòria, perquè no ho han posat fàcil, de manera que des del meu punt de vista us he de felicitar. Heu mantingut la prova fefaent de que una televisió local pot funcionar i que les altres, si no funcionen, és per impediments legals o administratius o burocràtics, però que arribarà un dia que la televisió local triomfarà. Moltes felicitats. Presentació Cardedeu tercera. Que vols sortir la nena ja? Hola, em dic Anita Rachuli i sóc l'encarregada oficial per feliç en nom del Teatre Cubano de Revista de la Cubana per presentar a Cardedeu els 30, els 10 aniversaris de la ràdio de la televisió. I estem encantats de poder saludar en aquesta població meravellosa, marítima, banyada per les costes i per tots els turistes que hi van. I un salut igual de part de tots els Realmente estamos estupendamente, estamos entusiasmados de estar con vosotros, que ya que no podemos estar en cuerpo en esta fiesta, queremos estar. Déjate, nena, yo tuve un novio buenísimo en Cardedeu. Bueno, ya no me dejes yo, que tengo que leer un encargo, no un encargo en Déu. Oye, nena, y que no, que hay otros 10 años, que es importante. Saludos a todos mis admiradores de Cardedeu, que sé que sois muchos. Os quiero. Y que no guardéis borreguets de esos que se venden, que se compran cuando pasamos por la carretera. Això, els borregos, que són molt bons, sobretot. Per què no ens hi poseu una mica de sucre, els borregos? Que ens agradaria. A veure si l'any que ve ja tenen vídeo. Ja està, no? Escolta, ha quedat bé? ¿Ha quedado bien o qué? ¿Ya está? No. Oye, oye, no bebáis el champán. ¿Podemos beber o no podemos beber el champán? ¡No! ¿Quién ha dado la copa a la niña? Vamos, nena, déjate. Oye, meter champaña aquí dentro que ha costado muy caro. Hombre, pero si no ha pagado lo de la tele. Moltes felicitats, Cardedeu, perquè teniu una televisió fa 10 anys que està molt bé. Per mi és de les millors televisions que hi ha. Les petites, les que... Allò que diuen que en el pot petit hi ha la bona confitura. Aleshores, només això, felicitats, perquè jo a Cardedeu, a més, tinc molts bons amics i m'ho he passat molt bé, sobretot fent juergues i festes. I aleshores, al carrer Cervantes, sobretot al carrer Cervantes, allà ha passat coses màgiques per mi. Aleshores, Cardedeu, 10 anys i esperem que fem els 20. No us perdeu les càmeres que teniu a Cardedeu. Salut! Visca Cardedeu, visca! Estas naturales, que se nos vean naturales. Entonces, naturales. Estas naturales, se nos vean naturales. Quan vulgueu, Sí, sí, està... Doncs vinga, garantista. 10 anys, fa 10 anys, Qui ho tenia que dir, Aquells bojos de Cardedeu, m'entens? Quatre bojos que s'han muntat una tele, tu. Ningú. I ja fa 10 anys, Ningú se lo pensava. I 10 anys. Jo me'n recordo que era així. I tu, tu. M'entens una miqueta més gran que jo. Tu anaves per aquí, Molina. Jo menjava allò, enciamades amb llet. Que ets ben natural. Sí. O sigui, jo me'n recordo que tu eres així, Molina. I la Mercè encara no havia nascut i el Camino no te digo nada. La Piula ja estava embarassada. Els de Sant Celoni estaven morts d'enveja. Sí, oi, Sant Celoni. Sant Celoni!
Cardedeu! Sant Cenobi! El diu avi. O sigui, lo de Cardedeu té la seva guassa perquè se puede dar a la picardía, ¿no? Com dius tu. Sí. Ella és una xica muy fina. Se puede dar a la picardía, ¿no? Cardedeu. Muchas picardías. Tiene la vida. El cardo divino. Cuidado que tienen cura, ¿eh? El cardo... ¿Y eso de Cardedeu dónde venís? Home, no, de Cardedeu ve de el cardo divino, o sea, de la verga. El cardo divino es la virgen. Claro. Ahí es que pensaba que... ¿Tú conoces alguna monja? Yo pensaba que era una picardía. No. ¿Sabes? No. El cardo divino, divino. La Santa Madre. Son católicos. Pero, desde aquí volvemos a saludar a toda la familia Castells, en plano. Y al para, el para del Castells es un figura, ¿no? No sé si es un conejo. Hostia, no, es un figura. Cuando vayas a Cardedeu te lo presente, vale la pena. Una de las pocas personas que vale la pena conocer en esta vida. Y la mara, una dona encantadora. Y el Cuní. Entonces, no sé si quieren al Cuní. Al Cuní ya hay en la entrada, ¿sabes? Que tengo una mena de gavia con un pavo real. Un... No. Nosotros sí, ¿no? Tenien un pavo real. Estaran ja muntats. Recordes el Cuní? Deuen estar molt muntats ja. Cuníet de vellut. Pues sí, és Cardedeu. Una... Sembla que ja no són massa hippies, eh? És que... No, home, ara ja tenen una edat. Ara ja... Em fa sol. Ara ja tenen una edat. I les dones dels Castells, que són guapíssimes. Envia un saludo també a la Olga i al marido. Que, hostia, hablando de Castells, el marido de la Olga, vivia en un castell. El castell aquell que n'hi ha allà dalt, no me'n recordo. De Vilalba. Vilalba, exactament, un castell preciós. Jo vaig estar allí. Una vegada vaig fer una actuació per a un grup d'amics de Cardedeu, unes improvisacions que van fer, em sembla que era per a la tele. Van fer unes improvisacions i les van fer ahir en el castell, que els castells, els castells van fer l'escenografia d'una colla molt maca, van fer un sopar allí de... Home, a Cardedeu s'han muntat de conyes molt guapes, eh? Sí, sí. Aquella cosa del bosc que van fer en el bosc, que era com un recorregut, sí. Tal, que havia l'este, com es diu, l'argentino, el Pavlovski, hi havia gent... Hòstia, me'n recordo que el castell, el Pep Castells, tenien un carricotxe, un cavallito, un poni, y un carricoche y duraban paseos. Un día me encontré con un, yo me decía, y el barquero de Rubiales. Con el carricoche viniendo del castillo, con el carricoche. Y vas a parar un de Barcelona, no me acuerdo ahora quién era, un de Aldagoña, me sembla que era. Y yo, tú, digo, vine de casa. La casa era el castillo aquí. Bueno, pues molts records para la Olga y el seu marit. Bueno, molt records a la tele de Cardedeu també, que dure, sí. Que dure. Que dure. I que nosaltres lo veamos. I que nosaltres lo veamos. Oh. Que dura, que no sé, l'última història, l'últim contacte, no? I ha estat una terra que sempre ens ha proporcionat molta felicitat a tots els actors que hem anat a actuar a Cardedeu. Perquè allò estava els artistes també. Sí, és veritat. És un lloc que sempre ens ha anat molt bé a tots, a Cardedeu. Va molt bé per estrenar espectacles perquè ahir et donen aquesta empenta de... L'empenta. Sí, nosaltres havíem d'estrenar Cardedeu. Teníem que estrenar Cardedeu, però com ha hagut un canvi de dates... No podem estrenar Cardedeu. Tenim que estrenar a Múrcia, però... Com si estiguéssim a Cardedeu. Perquè no l'apartamos del pensament. Sí. I ara ens volíem despedir amb una cançó que hem preparat a l'Orfeón, Reina Sofia. L'Orfeón hem preparat una cançó que es diu... Desde Santurce a Bilbao. Bilbao. Dame un traguito ahora, cantinerito. Dame un traguito ahora que nadie mira. Dame un traguito ahora que estoy bailando, que estoy gozando esa musiquita. Dame un traguito ahora para decirle a la nena aquella todo lo grande y bueno que estoy sintiendo. Dame un traguito ahora que está sonando esa musiquita, esa que a mí me gusta tanto. Dame un traguito ahora, chico, que estoy bailando. Dame un traguito ahora, chico, que estoy gozando. ¡Tacata! Adeu, Cardedeu. Adeu. Felicidades. Yeah.
I a la segona part del Batalletes comencem una nova etapa. Així és com van anomenar l'any 1995 tot un canvi de moment a Radio Televisió Cardedeu. Nous estudis, més socis i les mateixes ganes de seguir fent televisió local. Així és com ens ho explicaven els companys que van celebrar el 15è aniversari de la tele. Comencem una nova etapa, el punt central de la nostra campanya i gairebé també de les nostres vides des de ja fa alguns mesos. Són les noves instal·lacions, que estan situades en un edifici a l'Avinguda Jaume Morató, just darrere l'Institut de Batxillerat. És un edifici municipal, l'Ajuntament ha costejat totes les obres de construcció, però el que és el farciment, el disseny i la instal·lació tècnica, des del primer fins l'últim cable, l'ha portat a terme la gent de Radio Televisió Cardedeu. Les noves instal·lacions permeten a Radio Televisió Cardedeu disposar d'una infraestructura tècnica i material que mai abans havia tingut. Hi ha dues sales d'edició de vídeo, una d'elles estrictament pel Cardedeu informatiu i una altra més completa per fer segons programes. La segona sala està ubicada al que anomenem control central, l'habitació que governa totes les instal·lacions de la televisió. Està estructurada amb dos espais diferents que permeten tractar imatge i so amb independència i gran qualitat. Disposem d'una taula de so de 24 canals, una taula professional per fer mescles de vídeo, que permet fer tot tipus d'efectes, un panell de 15 monitors per controlar senyal de diversos magnetoscopis i de càmeres, una tituladora, controls de càmeres de plató, diversos vídeos, aparells per controlar la qualitat de la imatge. Es tracta d'una sala concebuda amb estructura professional i dissenyada completament pels tècnics de Radio Televisió Cardedeu. Ens ho hem hagut de fer tot. Hem hagut de fer els planells, hem hagut de fer tot el cablejat nosaltres, posar els números dels cables, ho hem hagut de soldar tot nosaltres i, evidentment, doncs, gastar-hi moltes hores lliures, gastar-hi molts de nosaltres les vacances i molt de temps, no, evidentment. L'edifici té tres platós. El més petit és per fer el Cardedeu informatiu. Un segon plató està destinat com a set d'entrevistes i el més gran, de 200 metres quadrats, permetrà fer programes en públic. Els platós hi destaquen càmeres professionals, de segona mà però en molt bon estat, trípodes hidràulics, il·luminació complexa i una bona insonorització. L'edifici nou fa més de 300 metres quadrats habitables. A més de les sales d'edició, control i platós, també tenim d'altres espais nous. Una redacció, un arxiu videogràfic, un despatx i una sala de distensió. Tot ha estat completament habilitat per la gent de la tele. Durant tot aquest temps la gent de la tele hem estat posant suro, arpillera, insonoritzant el plató, enganxant fibra de vidre, pintant, posant cortines i tot el que ha calgut per tal que això estigués a punt. Aquestes instal·lacions són fruit de la feina voluntària de tots els membres de Radio Televisió Cardedeu i de la col·laboració desinteressada de tots els socis trimestrals i dels col·laboradors escrits a la campanya «Comencem una nova etapa». En aquest sentit, Radio Televisió Cardedeu segueix sent un model de televisió local, lliure i comunitària, com es va definir ara fa més de 15 anys. Abans d'arribar a la instal·lació definitiva als nous estudis, Radio Televisió Cardedeu ha viscut un temps d'impàs provisional que s'ha allargat més d'un any. A continuació us presentem una cronologia que destaca els punts, els moments, les vivències més importants que hem viscut durant aquest darrer any, des que vam deixar enrere aquelles primeres instal·lacions al sòtan del Casal del Jubilat i Associacions fins avui mateix. El dilluns 1 d'agost de 1994 va ser una data històrica per Radio Televisió Cardedeu, el primer dia d'un mes que per molts hauria de significar l'inici d'unes vacances, com un any més, pel col·lectiu de la ràdio i la televisió locals de la nostra vila esdevenia un canvi important, ja que el petit local del Casal del Jubilat seria enrunat i mai més s'hi tornaria a fer el que durant molts anys s'havia fet, el Cardedeu informatiu. Amb la missió 584 ens acomiadàvem d'un passat i començàvem una nova etapa plena d'il·lusió, sense oblidar per això tota la història que ens havia fet sobreviure fins aleshores. Durant el mes d'agost es va fer un dur trasllat. La nova destinació de la tele, després de que més de 14 anys al mateix lloc, seria l'edifici de l'ex-escola ocupacional al costat de l'Institut de Batxillerat. L'adaptació a un edifici no preparat per a un mitjà de comunicació va ser costosa, però finalment vam aconseguir que s'emetés de nou i en directe, com ho havíem fet sempre, el 12 de setembre de 1994. Paral·lelament, l'Ajuntament de Cardedeu començava a fer una nova construcció al darrere de l'Institut. Els nous locals eren el proper objectiu a assolir de Radio Televisió Cardedeu, que anava caminant poc a poc per aquesta nova etapa de modernització i alhora de consolidació.
De mica en mica s'anava perfilant l'edifici nou, que un cop acabat s'hauria de condicionar els seus interiors. I a mitjans de maig de 1995 va arribar l'hora de la veritat. A la Fira de Sant Isidre vam emetre per primer cop, des del nou edifici, les extraordinàries infraestructures del qual ens va permetre fer un especial Eleccions important, que va començar el 15 de maig amb una taula rodona dins de l'emissió 621. Així començava Ràdio Televisió Cardedeu, un camí cap al futur que ha estat impulsat gràcies a la il·lusió de tots aquells que han mantingut viu l'esperit de fer només una cosa, transmetre el millor que s'ha pogut, la informació de Cardedeu i dels seus habitants. Concluïm d'acord amb la inauguració oficial a la Vilella dels estudis i del centre emissor local comunitari de Televisió Cardedeu. Estem d'acord per inaugurar el dia 23. Que aixequi la mà. Gràcies. Els que no estiguin d'acord amb inaugurar ara, si no esperar més. Els que no estiguin d'acord amb la diada, esperar un altre dia, per inconvenients que hi puguin haver-hi, tècnics, d'assistència de gent i tal. Els que s'abstenguin de votació. Amics, ens hem de felicitar tots plegats. Bé, és veritat que fa gràcia i emociona veure imatges de fa 15 anys. Lo típic i lo tòpic, érem joves, estàvem il·lusionats. Hi ha gent que ja no hi són, vull parlar del Jaume Morató, m'ha impressionat veure-la sentat allà a la taula. Però això per una banda. Per l'altra banda, costa de creure que allò ets tu, o que allò sou vosaltres, no? Una mica el passat ha passat i realment quan veus el que abans no es podia fer, que és amb imatges, saps que la mort no és un dia, sinó que és cada dia. Allò ha desaparegut per sempre més i tu t'hi reconeixes perquè d'alguna manera conserves algunes coses, però allò és mort, allò ha passat. I per tant el que compta és el present. És veritat que hi ha una cosa que és molt important, que entre allò que ja ha passat i això que hi ha avui, que això és l'única cosa viva, doncs hi ha una continuïtat en el projecte i això és molt bonic. Fa molta gràcia de veure que hem passat les persones, i en aquest cas jo puc dir-ho perfectament, i en canvi les coses queden, que és el que és verdaderament important. Cardedeu té una televisió potent en aquest moment, una de les més potents de les no oficials i no pagades per estaments públics, sostinguda pel poble, i aquesta experiència continua sent, diguem-ne, una cosa emblemàtica en el món de les comunicacions i en el món de les comunicacions modernes, perquè Cardedeu té una televisió més que moderna, més que al dia, a tot nivell. I això els que ho vam començar, tot i que no té res a veure, diguem-ne, perquè allò dir que és mort i ben passat, doncs et queda una cosa tendra a dintre que et fa pessigolles cada vegada doncs, que ens sents a parlar, per més que haguem tingut diferències i problemes al llarg d'aquests anys, que és normal i lògic, perquè si no, no hi hauria vida tampoc. Però sempre queda una cosa que dius, Televisió Cardedeu mai serà per mi, ni podrà ser-ho com TV3 o com qualsevol altra cosa, no? D'aquesta, d'alguna manera, me'n sento part i fa, per tant, unes certes pessigolles a l'ànima cada vegada que ens sents a parlar o veus que la cosa va tirant endavant. Bé, a l'haver vist aquestes imatges, recordar la gent que érem i una mica el per què fèiem les coses, vull dir, m'ha impactat una mica, m'ha agradat molt recordar doncs aquells temps i la importància que va tenir doncs, fer la primera televisió del país, la primera televisió local del país. Intervenint en aquell projecte em va agradar molt. Jo no sóc de Cardedeu, però estava vinculat a través del Cineclub i personalment del Jaume Morató en el projecte d'aquesta televisió. La meva intervenció va ser bastant mínima, va ser més de suport amb un parell de programes dedicats a un cinema més aviat alternatiu. Però des de llavors i amb tot el que ha anat passant, potser valoro encara més l'esperit que hi havia en aquells dies de Televisió de Cardedeu.
una experiencia que va servir porque han surgido muchas otras televisiones y porque el concepto de televisión local doncs, agafés més fuerza. El futuro, veient los espais y las posibilidades que tiene estos estudios aquí de Cardedeu, pienso que es muy grande. El perill siempre hi és, hay un perill doncs, que las cosas que se hacen siempre sense un suport econòmic fix o molt important, s'ensorrin, però confio doncs, que amb la gent i la col·laboració de tots es pugui continuar i tirar encara més endavant. Jo crec que fa 15 anys no érem conscients del que avui en dia ha fet Televisió Cardedeu, tot aquest camí que ha transcorregut. La tecnologia, la televisió en si era molt diferent fa 15 anys. Jo crec que vam ser, com moltes vegades s'ha comentat, bastant esbojarrats al fer aquesta idea. Ens deixaven d'esbojarrats. Nosaltres ens hi vam tirar, i vam llançar i ho vam fer-ho. He arribat avui aquí a Cardedeu, al moment que es grava l'entrevista. He quedat gratament sorprès, no havia vist les noves instal·lacions i això és el futur de Televisió Cardedeu. Crec que amb els canvis que encara veurem en el camp de la televisió amb els satèl·lits, que rebarem 500 canals, tothom a casa, que haurem de pagar la majoria de les vegades per veure televisió, per veure moltes coses que no ens interessen, crec que el gran futur i el gran què de la televisió, sobretot a nivell de saber què està passant a casa de cada un, és la televisió local, i l'exemple més clar és la televisió de Cardedeu. Personalment, estic impressionat d'haver vist això, i el record més important és que per mi ha estat tota una vida professional en el camp de la televisió. En el seu moment, com vam arrencar, no n'érem conscients, jo no n'era conscient, jo crec que molts no n'érem conscients, i la prova està que després d'aquests anys, gran quantitat de gent s'està dedicant a aquest mitjà que és la televisió. Gràcies a la Televisió de Cardedeu. En el nostre poble se n'ha fet avui una de ben sonada. Els resultats són a la vista i mai una expressió hauria estat més acertada. A partir d'ara, malgrat que resta una quantitat de feina considerable a fer, comptem amb les ganes, amb la il·lusió i amb l'empenta de tirar-ho tot endavant. Amics, ja ens coneixem una mica millor. Tot és continuar la labor, malgrat que incipient a hores d'ara, però que esperem esdevingui una eina de comunicació per a tots els cardedeuencs. Després de veure aquestes imatges, doncs encara sento, puc sentir que el cos em tremola, sentir també les llàgrimes que s'han quedat aturades, perquè la vergonya potser no ha deixat que acabessin de sortir. Ha estat com poder tornar a recuperar totes les sensacions de fa 15 anys, poder tornar a sentir l'olor del plató petitonet on estàvem, molt diferent d'on estic ara enregistrant això. Poder recordar la cara dels companys que miraven des del control, recordar el monitor que estava aixecat molt en l'aire i que pràcticament no el podies controlar. Ha estat molt emocionant, realment. I recordar-me a mi que llavors volia ser la millor periodista del món i comprovar gratament que ha estat molt bé que canviés de feina i deixar pas a altres persones. I no sé, des d'aquesta, diguem-ne, tendresa que provoca recordar doncs, que l'alegria i l'il·lusió i les ganes doncs, de ser, de continuar, de continuar intentant que la televisió sigui aquesta gran eina de comunicació, doncs, no ho sé, desitjo doncs, que tota la gent que està treballant ara a televisió no només puguin continuar amb 15 anys més, sinó que vaja, que Televisió Cardedeu, amb aquella empenta inicial, amb aquella llavor, diguem-ne, tan fantàstica, pugui ser una televisió doncs, importantíssima dintre de tota la història de les televisions. I us desitjo moltíssima sort. Es va presentar la
l'emissora i per la vulneració del dret de llibertat d'expressió, regulat per l'article 20 de la Constitució. Els organitzadors d'aquesta televisió comunitària manifestaren en una conferència informativa que en cas de necessitat recorrerien al Tribunal Suprem i al Tribunal Constitucional. Des d'ara es fa una campanya de recollida de signatures. Com deveu recordar, Ràdio Televisió Cardedeu fou clausurada el 29 de juny, el mateix dia de la seva inauguració. L'emissora, que és d'àmbit local, ha estat finançada per 400 associats de Cardedeu. Estamos haciendo una entrevista para la televisión. ¿Qué piensas del proyecto de Televisión Cardedeu? Ah, qué fantástico. Sobre todo que vamos a tener una buena televisión porque todo aquel que lo está proyectando es muy bueno. Muy bien. Pregunta, la que pregunta está fantástica. Y además que me hagan propaganda para el restaurante El Ciervo. Les coses, home. Escolta, què en penses del projecte de Televisió Cardedeu? Ah, que és fabulós, és fabulós. El que passa és que no tindreu els suficients adeptes com per poder-ho tirar endavant. M'imagino, no ho sé, jo si voleu que col·labori ja hi col·laboraré a partir d'avui, d'allà, bueno, ja fa dies que hi col·laboro. Molt bé, gràcies. Els vinc a fer una entrevista. Què en pensen del projecte de la Televisió Cardedeu? A mi tot m'està bé, noia. Què? Sí, sí, m'està bé molt bé tot, sí, sí. I vostè què en pensa? De què? Del projecte de la Televisió Cardedeu. El projecte, home, és una cosa que està bé, però el que passa és que no hi ha gaire propaganda aquí. No hi ha propaganda? No, perquè no se sap, vull dir, no hi ha propaganda. Aquí tindria d'haver-hi una mica de propaganda que sapiguéssim tots el que és la televisió, la ràdio. Molt bé, gràcies. I vostè què en pensa? Què en pensa vostè del projecte de la Televisió Cardedeu? No penso res perquè no em mogui mai jo a la casa. Molt bé, gràcies. I vostè què en pensa? Ah, però a mi m'està bé, tot el que sigui millorar-se m'agrada a mi això. Molt bé, gràcies. Hola, bon dia. Escolta, què en penseu del projecte de Televisió Cardedeu? No ho sé. No ho saps? No, no ho sé, per què? Home, de fet està bé, no? Que es pugui fer aquí a Cardedeu una emissora d'aquestes, com local, que amb els problemes aquí de Cardedeu i les coses que s'han dit tot el poble, doncs està bé. Tenia de ser cada poble tenia d'haver-hi una emissora d'aquestes. Molt bé, gràcies. Hola, bon dia. Bon dia, noi. Què en pensa del projecte de la Televisió Cardedeu? Pues, què en penso? Sí. Pues em penso que està molt bé. Sí? Sí. No té res més a dir? Home, què vols que t'hi digui? Que és una cosa molt bonica i que mos agradaria que augmentés tot això. Bé pel bé del poble. Què en pensa del projecte de Televisió Cardedeu? Vinga, no. Pregunta. Ei, hola, bon dia. Què en penses? Vine, vine, vine. Va, home. No m'emboliquis. Va. No m'emboliquis. No, si no t'emboliquis, et faig una pregunta. No te'n fiu-me. No, home, no. Què en penses del projecte de Televisió Cardedeu? Bé, penso que és una cosa que està força bé, que hauria de fer-se per tot arreu i, a més, dona una possibilitat de conèixer el poble a través d'imatges. Que a la tele estatal, per exemple, hi ha problemes locals que no se'n preocuparia de cap manera. I una tele local és la manera que es pugui preocupar de mostrar-nos el que passa en el poble, que evidentment una tele a nivell estatal, o simplement, o et diré més, a nivell regional, no s'hi preocuparia tant, perquè hi ha detalls i detallets que passen per alt. Molt bé. Gràcies, eh? Adéu. Adéu. Pobre de mi, jo poc ho sé. No hi entenc res amb tot això. Però li sembla bé, tot el que es fa... Jo em sembla que sí, jo no ho he sentit mai, però mira, si teniu aquesta satisfacció ja va bé. Molt bé, gràcies. I vostè? Sí, també igual, igual. Molt bé, gràcies. Hola, bon dia. Què en pensen del projecte de Televisió Cardedeu? Penso que és una cosa molt ben feta, eh?
Exacte. I vostè? Igual, lo mismo que mateix que el meu company. I vostè? Està molt bé, però... No, no, dic que és una cosa que està molt bé, tot és evolucionar. Molt bé, gràcies. I vostè? Jo no estic enterat de res de la televisió. Sabia que ja ni se'n preparava una, però es havia debolit i ara no, diguéssim, no estava enterat de res d'això. Molt bé, gràcies. Hola, buenos días. Hola. ¿Qué opinas del proyecto de televisión Cardedeu? Oh, pues muy bien, me gusta mucho. ¿Sí? Sí, mucho. ¿Qué más? ¿Qué quieres que te diga? Que está muy bien y que lo veo muy bien, una palabra. Muy bien, gracias. Hola, buenos días. Hola. Oye, ¿qué opináis del proyecto de televisión Cardedeu? Yo he oído un poco hablar de él, ¿no? Pero me parece muy bien, está bien. ¿Te parece bien? Está estupendo, está bien. Gracias. Escolta'm, bon dia. Què en penses del projecte de Televisió Cardedeu? Sí, no entiendo mucho el catalán. Perdona, ¿qué opinas del proyecto de Televisió Cardedeu? O sea, está bien, pero... Que... Si podría salir en la primera cadena sería mejor, porque hay muchas televisiones que también no tienen la segunda cadena. Y no sé. Bien, gracias. Adiós. ¿Y eso no es? Espera. No. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Què en penses del projecte de Televisió Cardedeu? Que està bé, molt bé està. Està bé? Sí. Jo em penso que donarà molt resultat, això. Sí? Gràcies. Ah, no sé, em sembla bé, sí. Em sembla bé? Sí. És que no sé què dir. Ah, escolta'm, encantats, a casa som socis tots i ojalà si fes tot el poble de Cardedeu, de veritat. Molt bé, gràcies. De res. Adiós. Hola, bon dia. Bon dia. Què en penseu del projecte de Televisió Cardedeu? Està molt bé, home. Està molt bé, sí. Sí, ¿y usted? Yo por mí, a mi parece que está muy bien. Es razonable que coge y hablen todo lo que sea necesario y luego después que vaya todo en orden como tiene que ir. Em sembla molt bé, però em sembla que això és una solució política que penso que tindran algo que dir els diputats al Congrés. Això de la televisió Cardedeu, si la televisió privada és la terra en disputa, que si la televisió estatal, la televisió privada, pues això s'haurà de solucionar d'alguna manera que... No sé, s'haurà de solucionar a nivell polític els diputats. Molt bé. Penso que, personalment, penso que està bé. És una cosa folclòrica que d'alguna forma ens farà conèixer tots una mica més bé. Em sembla molt bé. Sí? Sí, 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 que tiri endavant. A mi em sembla molt bé. Gràcies. Hola, buenos días. Buenos días. ¿Qué opina usted del proyecto de Televisión Cardedeu? Está bien. ¿Te parece bien? Sí. Muy bien. Hola, buenos días. Buenos días. ¿Qué opina usted del proyecto de Televisión Cardedeu? Muy bien, mire, si puede ser, sí. Claro, sí, y tal. Gracias. ¿Más? Hola, buenos días. ¿Qué opinas del proyecto de Televisión Cardedeu? Ah, muy bien, muy bien. ¿Te parece bien? Sí, claro. Vale. Gracias, Televisión Cardedeu. ¿Qué me preguntas a mí ahora? Bé, bé. ¿Me sembla bé? Sí, a mí me sembla bé. Quan saldrem per la tele, quan? El dia 7, aviat. El dia 7? Muy bien. Sí? I què programes te gustaría ver? Los dibujos animados. ¿Dibujos animados? Sí. ¿Y a ti? Igual. ¿Igual? ¿Y a ti, qué programas te gustaría ver? También los dibujos animados. ¿Y? Mickey Fofito. ¿Mickey Fofito? Muy bien, gracias. De nada. Hola, Yolanda. Hola. No és de jo, va. No faig res. Escolta'm. No. Què us sembla el projecte de Televisió Cardedeu? Bé, està bé. Otra. Què em fa? I a tu? Vermella, està molt bé. Sí, de veritat. Gràcies. Que t'enfades?
¿Qué haces tú con esto? Es una preguntita. No, no, no. Sí, hombre. ¿Pero qué haces con esto? ¿Para la televisión? Va. ¿En serio? A ver, ¿qué le parece a usted el proyecto de televisión Cardedeu? Bien, me parece estupenda. Sí, sí, muy bien. ¿Qué programa? Que la posin aviat, home, la televisió Cardedeu. Estem esperant. Jo a tots m'agraden els de la televisió Cardedeu. Ja m'agrada Ràdio Cardedeu, televisió encara més. Sí, home, sí. Que el posin aviat, a veure si serà veritat això. Pues esto que m'agrada molt. Sí, molt, molt. No, encara no funciona, però d'aquí uns dies. El dia 7. El dia 7. Ja ho explicarem. Ja ho explicaran, ja. Se podrà agafar les emissores d'aquí de... Nacionales, les emissores nacionals, l'emissora d'aquí. Sí. Bueno, bueno, pues aviam si funciona aviat això. Ja en tenim prou amb l'altra de televisió, no cal aquesta, no. ¿Por qué? Porque no expliquen sino mentides y miseria. No, no, no. Tot això de Sevilla i els gorres noves i tots mudats. Això és miseria, això és gana, eh? Això és tocar els collons, home.